Hola perletes col·leccionistes, soc Lara i m'encanten les Nancys. Tinc una col·lecció d'unes 100 nines, la veritat que ja fa temps que vaig perdre el compte. I no pense comprar-ne ni una més, o això solia dir quan només en tenia 30. En fi, si t'agraden les nines, el col·leccionisme o el contingut creatiu amb un toc personal, no oblides subscriure't al canal i donar-li clic a la campaneta perquè puguis estar al dia de totes les publicacions de Nancyfilia. He de dir-vos que és la primera vegada que faig vídeos parlant directament a la càmera. No ho havia fet fins ara perquè la veritat que em feia un poc de vergonya. Però mira, xica, tot és atrevir-se i els vídeos que a partir d'ara faig parlant directament a la càmera he decidit fer-los en valencià perquè al final és la meva llengua materna i en la que jo em sent més còmoda parlant. Sé que tinc subscriptors d'altres llocs d'Espanya, però no m'olvide de vosaltres perquè intentaré doblar-ho o posar sempre subtítols per a que no us perdeu res del que passa per ací en Nancyfilia. Ara sí que sí, avui faré un unboxing o com es diga, de les nines que em van regalar o em vaig autoregalar pel meu aniversari. Començaré per ensenyar-vos esta Nancy que tinc per ací, que es diu la Nancy Festival, que em van regalar les meves amigues. És la primera volta que les meves amigues em regalen una Nancy i no sabeu la il·lusió que em va fer. Mireu el vídeo que us el deixo per ací. No sabia jo l'existència d'esta Nancy, no sabia jo que entrenaven a xiquets i xiquetes des de ben xicotets ja per anar a festivals. Em pareix superxula, la veritat. Mireu, porta la gorreta, per si va a un festival en què fa sol, però no cremar-se la careta. Té el monyo morat, que Nancy en monyo morat no n'havia vist jo moltes. Els aros, per ací. Després, esta dessuadora LGTBI tan xula que porta, mireu. Crec que porta... Ah, no, no porta caputxa, pensava que portava caputxa, però no. També porta esta rinyonera, crec que dels complements que tinc de Nancy, és el complement més xulo que m'he trobat. Estos pantalonets, que bueno, què dir-vos, no són de molt bona qualitat, la qualitat que fan avui en dia per a la roba de nina, diguem que no és massa bona. I aquestes sabatilles tan però que tan xules, roseta, mireu, així un poc de plataforma blanca. I bé, esta nina és una Nancy New, jo he de dir que sóc més fan de les Nancys de col·lecció, però, tot i això, m'encanta, m'encanta. O sigui, és que mai havia vist jo una Nancy de festival i me pareix superxula. La deixo per ací perquè ara vos ensenyaré els dos autoregals que m'he fet jo per l'aniversari. No tenia prou en uno, no. Dos havien de ser-ne. Us ensenyo el primer, però el segon no té res a veure amb Nancy. O sigui, ve una sorpresa. Diguem que és una Barbie, una cosa pareguda a Barbie. O sigui, que si vos interessa, no se n'aneu. Vos ensenyo primer el primer autoregal que el tinc per ací. Un momentet. Esta és la Nancy reedició jeans, que és una reedició perquè esta la van traure. Jo crec, bueno, ho tinc així, no crec, ho vaig a llegir, vale? La van traure en el 89 i 90, mireu, ara vos ho ensenyo millor així. Vale, esta Nancy, bueno, això és la Nancyclopèdia, per a qui no la conega, són 4 volums on estan totes les Nancys que han existit fins al dia d'avui. I, bueno, el quart volum va de Leslie Lucas. Però este és el segon volum, del 1980 al 1989, i tenim per ací la Nancy original, que és la que han reeditat en la que jo he comprat. I posa catàlogos de l'89 i 90, conjunt composat de top blanc, de màniga curta, minifalda, casaora, vaquera, bé, etcètera, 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 que no m'apeteixarà traduir literal. És xulíssima, esta és molt guapa, m'encanta. Té el monyet així tallat a l'ochentero, i té el mateix la xaqueteta, la samarreta curta, la faldeta i les botetes dorades. Bueno, esta nina ja vos avance que pròximament trauré un capítol de Nancy en ruta, vale? Jo he tret una minissèrie, ho torno a repetir, que es diu Nancy m'acompanya a, o Nancy visita... Bueno, la minissèrie no té nom, però Nancy m'acompanya sempre a algun lloc. I esta Nancy que tinc així, us ho avance ja perquè ja ho he gravat, i em va acompanyar l'altre dia
als estudis a punt, perquè bueno, vaig estar allí tocant amb el grup Bèrnia, del que ja us he parlat algunes vegades, i me la vaig portar per a gravar el capítol de Nancy va a visitar a punt. I què passa? Que per a la meva sorpresa la van treure en la tele. No m'ho podia creure. Esta nina ha eixit en la tele. Que fort. En fi, me pareix de les més boniques de reedició que han fet. I la caixa també és molt xula, que ara vos l'ensenyaré. Bueno, primer van el seu certificat d'autenticitat, com totes les Nancys de reedició que trauen. Esta és la número 4827. I ara us ensenyo la caixa, que té un disseny molt dels 80, amb Nancys fins i tot de la movida madrilenya, tot i que he de recordar que Nancy és valenciana, d'Onil, que no se'ns oblide. A més, la caixa per darrere també és xulíssima. Té ahí a la Nancy en xaqueta, sense xaqueta, posant, molt xula. I ara ve la sorpresa. Tachan, tachan! Un LeBron James! Un Ken LeBron James, perquè és de Barbie, però òbviament no és Barbie, és Ken. I d'això té la culpa un vídeo que vaig fer en què anava a visitar diferents tendes en què venien Nancys de col·lecció i Nancys noves, i vaig veure tota una estanteria de Barbies de col·lecció superbonica que em va encantar, però jo ja en el meu cap pensi, Lara, no, Barbies no comences ara col·leccionant Barbies. Però mira, LeBron James m'agrada molt el bàsquet, m'encanta el bàsquet. I com que ninots xics no ne tinc, bueno, sols tinc un Lucas, però la veritat que Nancy m'encanta, però Lucas me pareix lletjíssim. Tot s'ha de dir. Serà l'únic xic que tinga de la meva col·lecció i a més me'l vaig comprar pel preu, perquè estava per 109 euros en el Corte Inglés, però este em va costar 39 euros, perquè el vaig pillar d'oferta, o sigui, una oferta increïble. Lo nunca visto. Os enseño, bueno, pero así darrere tenim la foto de LeBron James, jugador de la NBA, de los Lakers. Tenim també el certificat d'autenticitat, com el de la Nancy, i vos el vaig ensenyar en detall. Col·leccionistes, espero que hàgiu disfrutat molt el vídeo d'avui. Deixeu-me també a comentaris quin tipus de vídeo us agraden més, en els que parle directament a la càmera, en els que parle per damunt d'imatges o en els que m'invente 40.000 coses. Este cabell no para. I ens veiem en el pròxim vídeo.